Com sabeu, el Tot es mou hem volgut obrir aquesta temporada un espai de denúncia en què qui ho vulgui, vostès, vosaltres, podeu trucar-nos al telèfon del programa i fer-nos saber algun tipus de denúncia que potser nosaltres, pels nostres propis mitjans, no tindríem oportunitat de conèixer. Avui tenim la primera denúncia per explicar-vos. L'hem rebut des de Gavà, això és el Baix Llobregat. Escoltem el missatge que ens deixava un espectador. Hola, soy Ángel Losada, aquí de Gavà. Y os llamaba porque quería hacer una denuncia pública porque llevamos muchos años padeciendo una contaminación enorme aquí en la Riera Escañar, Esparé, que va a la playa. Y por favor, si pudierais echar un cable y hacer alguna grabación. Hemos puesto una denuncia a Fiscalía y bueno, seguimos con ello. Y no vemos otra manera que no sea que los medios públicos saquen algo, a ver si podemos entre todos arreglarla. ¿Vale? Gracias. Ángel Losada, del grup ecologista Quercus de Gavà, bona tarda, gràcies per acompanyar-nos al Tot es mou. I va ser dit i fet, vam rebre la teva trucada i vam anar al lloc dels fets a comprovar què passava. Molt bé. La convocatòria d'avui era venir a la Riera i ve lo que tenemos, el situ, la porquería. Cada día sufrimos, desde hace 10 años que yo vivo aquí, sufrimos la riera, los malos olores. Yo he dicho, he llegado a decir hasta que si eran purines. Plagas de mosquitos y bueno, una cantidad de basura que va al mar que es muy desagradable. Esta es la riera dels Canyars, la desembocadura, després de baixar des del Garraf, arriba al barri de Gavamar i desemboca aquí a la platja Gavà. Fa més de 20 anys que hi ha queixes veïnals per l'estat de la riera, els abocaments contaminants que tenim a la riera. Yo he visto aquí patos muertos, peces flotando muertos, anguilas, hasta una garza. Tota ciutat de Gavà està feta sense xarxa separativa d'aigües fecals i aigües de pluja. Què vol dir això? Que les aigües pluvials, el dia que plou una mica intensament, van a parar als invernals, que van a les clavegueres, això satura el sistema, perquè la mateixa claveguera va a l'aigua fecal i va a l'aigua de pluja, satura, i tot el que no... i cap al tub que va a la depuradora va a parar a la riera. Y el olor es insoportable. Yo hace dos semanas me he tenido que ir de aquí porque era imposible poder estar aquí. I aquesta aigua, ja podeu veure el color tèrbol, es porta a analitzar a laboratoris on analitzen la seva composició microbiològica, bacteris fecals, i la seva composició també química, fisicoquímica. I és on hem trobat el punt de més concentració de bacteris fecals, perquè la vegis directament de les clavegueres de Gavà. Aquí l'Ajuntament de Gavà ha instal·lat un mur de contenció. Ells asseguren que és una solució provisional. Quin és el problema? Els residus sòlids s'hi queden. Les aigües negres baixen fins al mar. Sabem que no és la solució, creiem que no és la solució i per això reclamem en aquest cas a les administracions competents i en aquest cas també a l'Agència Catalana de l'Aigua que posi les mesures pertinents, tant els recursos econòmics com els recursos tècnics necessaris per solventar aquesta problemàtica. Recordem que això és un punt, és una riera, és un punt verd, és un corredor fluvial, això és un espai natural, en teoria, d'acord amb la normativa. Molt interessant a nivell biològic, com a connector ecològic del Garraf amb el Delta, per amfibis, per ocells, per mamífers i a més, avui en dia és un lloc mort i contaminat, ple de sòlids, ple de residus. Això, Àngel, bé, estàvem veient totes aquestes imatges. Per què baixen tan brutes les aigües? Las aguas bajan tan sucias porque no hay sistema de separación de aguas pluviales con la de Culaca, con las residuales. Por lo tanto, una vez que llegan a la altura de la riera de Escañar, van a sur, si hay un poco de pucha de agua que sube el nivel, salen directamente a la Escañar, que es la que va directamente a la playa. Per tant, per vosaltres, què és millor, que plogui o que no plogui? Vistes que plogui, que plogui, que s'endugui tot, malgrat algunes restes sòlides, estàvem veient, el Pep Nogaroles ens estava explicant, que es queden justament en aquest mur de contenció, que un mur de contenció ja es veu que és un pegat, que és una solució molt provisional. Què se us diu des de l'Ajuntament de Gavà? Quan i com es pot resoldre això? Bueno, pues no nos han dado ninguno. Hemos puesto una denuncia a Fiscalía de Medio Ambiente,
la están investigando y parece ser que ya está en manos del juez, que tiene que dictaminar si hay sentencia o no, porque la Riera no puede seguir así. O sea, 30 años atrás o más, la Riera eran lagunas normales, de patos, de agua normal, y si nos remontamos a siglos atrás, hace 2000 años, esta Riera era un sitio donde los barcos romanos entraban a coger agua, a 3 kilómetros, que es donde está la vila romana de Gavá, y en una cisterna llenaban el barco y lo distribuían por todos los barcos que tenían en el Mediterráneo. O sea, esta riera tuvo y tiene una riqueza ecológica estupenda. A més a més, està a la zona del delta del Llobregat. Exacto, con esta, el Garraf, con el delta. Entonces, lo que planteamos es que esta riera vuelva a ser lo que fue y que se solucione. Los técnicos nos decían que inmediatamente, para hacerlo rápido, con un tubo que chuclara la mierda, la porquería, lo llevarían a la depuradora o a la clavería y valía 200.000 euros, que lo gastan en cualquier fiesta. Si eso es lo inmediato, mejor que la tanca esta que han puesto para recoger y aguantar la porquería, lo sólido que baja, pues mejor. Esa es una de las salidas que ellos plantean, pero que el técnico dice que, bueno, que no hay dinero. Ja, però més enllà de les excuses de que no hi ha diners en un moment donat quan s'està veient la necessitat de que això es pugui resoldre d'una vegada per totes, també té uns efectes sobre, per exemple, ara que acabem ja l'estiu, que estem en plena tardor, però que durant tota la temporada de banyistes, això també afecta les platges. Suposo que aquesta riera desemboca al mar. Esta riera desemboca al mar. I, bueno, ¿cómo afecta a la platja? Los vecinos ya lo dicen, y todos los que viven allí cerquita. Es decir, malos olores, mosquitos, insalubres. Decía, hay metano que se ve salir de la basura del agua podrida. Es decir, una contaminación enorme, pero que va directamente al mar. Lo que estamos viendo ahora, sí, esa franja, sí, el día que dijeron que iba a llover, por la noche la sacaron. Sí. Esa riera no tiene nada que ver con lo que hay ahora. Ahora se ve la franja de porquería atacada en el suelo. I... O sigui, encara està pitjor, ara. Ara està superpeor. Per què? Perquè, clar, és que a nosaltres ja ens sembla fatal, tot el que estem veient. Sí, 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 però per la noche sacaron la tanca d'arena para que la riera vaciara, porque iba a llover. Hostia, no puede seguir esa tanca ahí. ¿Qué sucede? Que una vez que se saca todo el agua, los patos, los peces, los anfibios, todo lo que quede, si queda algo, pues queda en el barro, en el fango y acaban muriendo. Es una riera que tiene una contaminación enorme y que tienen que poner solución. El ACA és responsable, junto con el Ayuntamiento, en cierta manera, de lo que son las rieras. Dèiem, abans parlàvem de les platges, que fins i tot en algunes ocasions uneix a la bandera vermella, ens dèieu els veïns, a causa de la situació d'aquesta riera. Había lluvia y, bueno, a los tres o cuatro días duró la bandera roja y luego, cuando hacían la riera, normalmente amarilla, pero este año ha visto la roja también. Nosaltres ens hem volgut posar en contacte amb l'Autoritat Metropolitana de Barcelona, que ens ha dit que reconeixen que efectivament que hi ha un problema, però que l'estan estudiant. Per tant, aquesta seria una resposta. D'altra banda, hem parlat també amb l'Agència Catalana de l'Aigua, que ens diuen que és habitual que hi hagi restes vegetals i aportacions sobtades d'aigua arran de les pluges intenses, i diu que és l'Ajuntament qui hauria de netejar aquesta riera. Per tant, una mica la sensació que hem tingut és que els uns pels altres i els altres pels uns es van passant la responsabilitat. Suposo que és la sensació d'impotència que els queda també als mateixos veïns, que en un moment donat sentiu que un programa de tele obre un espai de denúncia i dius, calla, trucarem i que es faci públic, que ho donem a conèixer. I a més que Gavamar és una zona rica, una zona on vive gente con un standing muy alto. I el subsuelo, es decir, cuando se cierra la riera o retrocede las correderas, el nivel sube. O sea, que los bajos están todos inundados, el nivel del mar está subiendo. O sea, es un delta. No estamos hablando de una riera que está en un sitio donde se desconoce lo que hay. Y quieren construir en la cabeza de esta riera 5.000 viviendas. Y además, por otro lado, en que no venga el tema, está el vertedero del Garraf con 26 millones de toneladas. Ahí, que una gota fría puede liarla bien parda. Entonces, esta riera tiene una importancia enorme. Y lo que pedimos es que no se construya ni el Lojón, que es una zona inundable, que es de la Pava hacia adentro, y que se siga diciendo, bueno, se siga, que se quede como corredor biológico, o sea, que sea el paso de la playa a la montaña, pero no solamente para Gavà. Sería un lloc molt agradable. Muy agradable, es que luego tenemos un patrimonio en el Garraf enorme, majísimo, que se desconoce por completo, y esta riera tenía que hacer esa conexión.
Em deies abans que heu denunciat a la Fiscalia. Què n'espereu d'aquesta denúncia que heu presentat a Fiscalia de Medi Ambient? Esperemos que, como mínimo, la sentencia pues diga la contaminación que tiene la riera y que eso valga para que la arreglen. Lo que queremos es que la arreglen. Doncs ha quedat feta la denúncia, Àngel Losada, del grup ecologista Quercus Gavà. Moltíssimes gràcies per fer-nos confiança i per apostar pel Tot es mou per explicar aquest cas de la riera de Gavà, que està contaminada, com estàvem veient. Molt bé. Gràcies.